Anem a fer un teatre d'un conte que es diu Els secrets de la primavera. Esperem que us agradi. El senyor Estiu no podia ser perquè sense la primavera ell no podia arribar. I el principal sospitós és el senyor Hivern. Tothom sabia que la primavera queia fatal perquè sempre ens feia marxar. També hi havia la venedora de flors de plàstic. Si podia fer negoci si la primavera desaparegués. Ai, ui, quin mal d'esquena, no em puc imaginar. Per aquelles pistes no es van portar enlloc. Ric, Ric! Trena, soc l'Aureleta. Digues, digues. No soc l'Aureleta. Passejava i se m'aveia. Si no hi ha flors de primavera, com pot ser? On l'has vist? A la fàbrica de la ciutat. Vaig cap allà. Ah, i moltes gràcies, Ocellet.
Mabigat o banjo!